deixen tenir. Què si s'esbarà al principi? Una mica d'autocontrol, no passa res, perquè tots hem gaudit d'aquesta zona. S'ha agafat un arbre, està estàtic amb un arbre i llavors ens han donat l'avís, l'hem buscat, l'hem trobat i hem de fer l'extracció. El problema que ens trobem que des de la zona de la recerca subaquàtica, la zona pròxima a on teòricament l'última informació ens ha donat. És una mica l'exercici que faria. El tema de rescat és una persona que en principi segur que té un problema de mobilitat pel tema de l'hipotèrmia. Entenc que és una zona de difícil accés i el que farem serà transport ràpid amb helicòpter.